Hola, jo sóc Snow. Avui som 7 d'octubre de 2025. PB, per exemple, Borderlands 2, per exemple, Fallout 3, m'encanta. O Skyrim, no he jugat, però... O Darkwood, és història i és intriga i és un jugador i m'agrada. PPP, WoW, PPP i PPP, però el LoL, el HOTS, el Dota, el COD, per exemple, és 5 contra 5 o més, 10 contra 10 i la gent és una part de toxicitat. Un exemple tonto. O això. És... suda la gent. I el batxillerat jugava a això. I sudava a Sàfogo. I una part d'això és tòxic per això. I me la sudava i no que és, no que és i no que és. I ja està. Però un altre exemple. So, Riot Games just talked about ghosting back to lane. Why didn't the minion freeze? Why didn't it aggro to me? Tòxic o no? No m'agrada. Però Alois, eh, eh, està bé, però és streamer famós. Però què penses d'això? Pasa, Carolinita, que eres mi support. ¿Cómo que soy tu support? No jodas que estoy jugando con Carolinita. ¡Es verdad! Estoy jugando con una mujer. ¡Hemos perdido el game! Acabamos de perder el game instantáneamente. O sea, han bajado nuestras probabilidades de ganar la partida un 15%. És tòxic. 100%. És cromanyon. És tonto. El LOL està ple de tòxics. I no m'agrada. I no m'agrada. Per això. Vaig ensenyar la Montse i va respondre tonto. O la meva mare també. O el meu pare també. Què penses? I tots em deien és tòxic. No ho entenc. És el que hi ha, és la toxicitat, el COD o el LOL o el HOTS o jo què sé, és així, no passa res. Però em fa ràbia ventilar a mi mateix. És a la descripció a baix, Sam Clemore, Alois, però... I a l'Instagram no. Que vagi bé i el dijous hots. Adeu.